Hola, bones, bon dia. Som David i Maria, venim del nom de La Pinça, un local en Rusafa, situat en el carrer Pintor Salvador Abril, número 34. En el nostre local pots gaudir des d'un sopar, un cafè, un té, unes copes, fins a una exposició, música en directe i comprar qualsevol peça de roba de nous dissenyadors o complements. En esta quincena de Rusafa Conviu participem en un parell d'activitats. El dia 23, dilluns, tenim una xerrada, Mujeres de otras orillas, i després el dijous... El dijous 26 fem un trueque de roba solidari i a continuació un contacontes a càrrec d'Ester May. No tenim web, però si voleu més informació dels events que anem realitzant i tot el que estem fent a Rusafa Conviu, podeu buscar-nos en Facebook.